Cada per a la quas és un fet essencial. L'associació és absolutament necessària i si no existira hi hauria que inventar-la. Hi hauria que inventar-la exactament igual. Per a mi els valors que representa cada són la capacitat associativa, la capacitat comunitària de l'interès del bé comú, la capacitat de servir al poble on estan assentats aquests comerços i per tant diríem que estan basats en el que és aquesta economia del bé comú i de l'excel·lència professional. És un valor també molt important, l'excel·lència professional. Cada aporta moltíssim a l'economia local. En primer lloc diríem que qualitat en l'empleo, una qualitat d'empleo que significa estabilitat, que significa qualitat i això és molt d'agrair en aquests moments. Significa també riquesa col·lectiva, perquè al final queda en tot el conjunt de la societat a la quas. I també té una tercera vessant que per a mi és molt important, que és l'economia circular. És a dir, al final n'hi ha tot un circuit de la nostra economia que vertebra aquesta economia, comerç i societat. Cada és un patrimoni de la quas. I no poden haver simulacions o no poden haver algo que puga ser imitable. Per a mi, este poble a la quas es viu associativament i l'espírit d'aquesta associació la té els comerciants de la quas a través de cada. Aleshores, este valor que per a mi és patrimonial és de cada, però és de tot el poble de la quas i per això devríem, en benefici dels veïns i veïnes, en benefici dels mateixos comerciants, cuidar, mimar, comprar, estimar i pensar en la quas pensant també en cada, perquè es beneficia a tots. Som cada, el cor del comerç, el cor de la teua ciutat.